sorpresa. Avui ha vingut a divertir-se al formiguer. No, formiguer. Avui ha vingut a divertir-se a la conquesta, molt enganyat. Nil Solana, fora aplaudiment! Quina meravella, quina Molt bé. Apropa't al micro, Nil. Aquesta doble porta ha sigut molt És traicionera. com la doble entrada. No sé si la- la coneixes, la doble entrada. La doble... Sí. Salona Escolta't doble a parlar una altura, miqueta. pues Sí. estudio doble He puerta. escoltat a parlar una miqueta, crec. Com de rapar. He escoltat a parlar una miqueta, crec. Ah, sí? I què? És que la doble entrada ben bé que els tres en teniu bastanta. Una, dos, Ah, i estic no ho veient estava que en Nil entenent jo. també. Jo estava no, silenci no, perquè no ho jo no entenc. Això ha sigut freestyle meu. Per vosaltres, calvos. Un aplaudiment pels calvos, sisplau. Sí. Només et dic una cosa. Calvos referents. Vin Diesel, Antonio Resines, No, no. Arévalo. Quim Calla una Torra, miqueta, Quim calla una Torra. miqueta. Com ho dissimula Quim Torra, que està calvo i s'ho pentina així? Fixeu-vos-hi, això és importantíssim. Una cosa, Aquest contingut gratis, vosaltres. una mica de respecte que Quim Torra és el meu pare, així que si pots... Ser una mica més jove amb això. Li mola la xistorra a ton pare, T'imagines? no? La meva i la que es mengen els entrepans. No! Avui estàs com El molt seu pare o desagradable, Quim Torra? Joan, eh? A veure, Nil, per qui no et conegui, Nil Solana, Hola. instagramer. Sí. Fas coses molt rares a Instagram. Randoms. Tu també ho saps. Bé, És important que ho sàpigues. ho hauré d'admetre, potser sí. Sí? Sí, ho admeto, sí, Jo- faig jo- coses molt rares. Jo tinc una gran pregunta amb el teu contingut. Qui no hagi vist mai un meme o un vídeo d'en Nil... Aneu ja, pareu el vídeo, aneu pareu el vídeo, Pause. mireu el seu vídeo. I Para. mireu, perquè així ho Para-li, entendeu mira'l. tot. Jo, aquestes coses te les guionitzes tu o vas fent? Bueno, depèn. Fan somriure de... A vegades, tot depèn del moment. A vegades puc estar caminant pel carrer i dir ara tinc una idea. El de l'extintor? El de l'extintor? Saps què? Sorprèn-me. L'altre dia vaig anar a Senegal i m'he dut... Sí, aquest extintor. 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 Això em recorda una cosa semblant a una forquilla. Saps què? Sí. L'altre dia vaig a extintor i em vaig endur Menorca. Era com una espècie de forquilla. Era una forquilla. Saps què? Forquilla. L'altre dia vaig anar a Planoles. Forquilla. Extintor. Algú ha dit plàtan? No. L'altre dia vaig no anar a Cornellà i no vaig no endur no extintor. Forquilla. Saps què? L'altre dia vaig anar a Senegal i forquilla. Era una forquilla. I em vaig endur Menorca. Era com una espècie de forquilla. Forquilla. Extintor. Senjichi japoniki. Watashi wa shokaki o monte kimashita. Aquest vídeo, quanta estona de guionitzar va tenir? Si he de ser honest, quan parlem de guionitzar, jo guionitzo la meva manera. Jo tinc una idea i dic, tinc aquesta idea, me l'apunto. Ja si em ve de gust, escric una mica una conversa guionitzada que em vingui de gust fer, però acostuma a ser la majoria improvisació pròpia i dir, vaig improvisar, oh, quina gran idea, la vaig aplicar, tinc una altra idea, i vaig cridant, vaig dient, I un cop el penges a Això és una mica Instagram, com follar. et dones compte que el teu diagnòstic seria greu? Un cop el penjo em dono compte que els meus pares podrien haver estat més orgullosos de mi, però bé, és una cosa que no me la penso gaire, així que puc estar content de mi mateix per esforçar-me a fer coses que almenys a un mínim de públic li pugui fer il·lusió trobar-se per internet. No, mínim no, tens 20 i pico mil seguidors. Sí! Això no està malament. Us deixem sols, no? Ho Us dius deixem sols, si voleu. superemocionat de dir, Sí. flipes, em compensa, me ren... Sabem que fas coses molt absurdes a Instagram. Et consideres tu el rei de l'absurd a Instagram o la gent que penja fotos des del lavabo? Ostres, lo del lavabo, això ha sigut un cop molt baix, eh? Aviam, que quedi clar que lo del lavabo va ser un dia que vaig tornar amb una inspiració de buscar qualsevol cosa que hi havia al lavabo i fer-me fotos. L'escombreta va ser l'estrella. Vaig a fer una foto amb una escombreta al lavabo. Vaig a ficar-me la tovallola, vaig a ficar-me unes flors de mentida que hi ha enganxades al lavabo. Qui no té flors de mentida a casa? Jo no en tinc. Cert. Qui no té flors de mentida? Tu no. Jo tampoc. Algú d'aquí Una té plàstica, flors... Serà home, i perquè tu tant. ets la flor de mentida. Sí, no, o i a què mi, passa aquí? home, Gràcies, Nil, de Ja, veritat. tu tens una flor de mentida. Gràcies per l'entrevista. Què diu? Ens diu el Carlos algo? Què dius? A Que que no no muevas mueva el el micro. micro. Que no mogui el micro, Sí, perdó. perquè Carlos vota Vox i se pone nervioso contra tot el Mare movimiento de Déu. separatista. I Ho Nil, sento, Vox. escolta'm una cosa, tu a més a la teva caption o la teva bio d'Instagram Sí. fiques una cosa així com soc un instagramer de merda, però Sí. us convidaré tots al meu funeral. De què t'agradaria morir? Ostres, m'agradaria morir de felicitat. Oh, mira. Fixa't tu, m'agradaria De algun cop... sobredosis, vols dir? Jo estic tan poc acostumat potser a ser feliç que algun cop que rebi una explosió de magnífiques coses que em puguin arribar a passar, de sobte, morir-me de condicions estranyes
i aleshores ja poder Sí. celebrar el Quin funeral home. de la En meva 1000 vida. maneras de morir estaries tu a dalt de la llista. Murió por recibir- Murió feliz. Murió por recibir el mejor meme de su vida, tal cual. Murió feliz y luego el que puso la pizza en un... En una en un tostadora. andoi, no? En una tostadora. Com? Uau. A veure, pots ser explícit? Pots O sigui, explicar-ho tot? A veure. A la llista estaries tu a dalt com murió por feliz, com el top de muertes absurdes. I després Estaria el tio bé. que va fotre pues, el penis a una... Su El cuerpo vas no veure no supo aceptar tanta felicidad. Sí. Hizo plus. Cuando haces plus ja no hi stop. Jo no hi stop. No? T'ho juro, I escolta'm una cosa, tu jugues bastant a Instagram a fer coses molt absurdes que m'imagino que hi ha vegades que la gent no entén. El comentari més raro o la crítica més estranya que t'han fet, quin és? Que diguis, hòstia, que fill de puta, com m'ha clavat. Ostres! Ha anat a matar. Ha anat Sí, a sí, matar, sí. exacte. Hi ha una Puto cosa que jo... hater. A mi em poden insultar o dir-me el que vulguin, que... A mi em poden insultar o em poden dir el que vulguin, que no m'acaba molestant en absolut, però una cosa que em molesta molt és que en algú que jo m'hi he pogut arribar a passar una tarda sencera en acabar i que em diguin t'has copiat de tal persona. I jo, hòstia, tio, què està passant aquí? Que jo m'he passat X temps pensant, dissenyant-lo, fent-lo. Vaig a començar a dir frases randoms per semblar que sóc un expert. Postproducció, màrqueting, Admiració. coses, admiració, Regulació. sintagma nominal. Prou ja, per favor. I, ostres, que em diuen, t'acabes de copiar de tal tio. I dic, què és aquestes ganes de desacreditar d'aquesta manera? Clar, tu creus No que hi ha... enteneu, això? O sigui, creus en el plagi Us Instagram? copieu de RAC 105. No, Oi que això pot ser horrorós? Que us ho dic? sí. Bueno, Sí, trobo? ens molestava més que diguessin que ens copiaven de la vida moderna. Ja, però ja, ja. alhora també és que un elogi, s'ha- perquè ells s'ha- porten com 10 milions de Home, i programes. són els putos amos. S'ha de dir nosaltres que això portem pel novè. ens ho deien al principi i ja no ens ho han tornat a dir. Això vol dir que hem agafat el nostre rotllo o que som una merda. No, Una de dues. Potser són les dues coses. jo vaig assassinar les persones que feien aquests comentaris. M'encanta ficar tenir un el Joan. petardos pel cul. No, és que algun dia Pam! haurem de portar els comentaris que rebem tant per YouTube, sobretot per Instagram, pels missatges directes, perquè allò és poesia també, eh? Escolta'm una cosa, a tu què et fa riure? Perquè les teves coses ens fan riure, vull dir, ets un tio que fa humor, però a tu què és el que et fa riure? Tu de què rius? Ostres. Estàs flipant amb les preguntes, Això eh? és una pregunta una mica complexa, eh? Profunda, Em dóna profunda. Mires vídeos de gatets caient-se, mires vídeos A mi de és- gent mutilant altra gent. Són Vídeos dues coses que... de La la mutilació de potser em fa una l'Otobans, mica, potser, saps? fixa't. Digues? Del Otobans, el nano aquest. Potser em fa una mica de riure la conquesta, però... Que no, que és broma. Hi ha coses que em fan riure com, per exemple, vídeos inesperats de gats, per exemple, que estan com si res de sobte fan un salt i cauen de la pitjor manera possible, o vídeos de persones que estan caminant... Soc molt de... Més que una persona que es munti un monòleg o es munti un programa de comèdia, em fa molta gràcia els impactes humorístics. Aquest de placa, em caic al terra, La gent o que cau... Oi, a mi em fa molta gràcia. un home que està en bicicleta, Clar, no ve un cau. skate, rellisca amb l'skate i cau a l'aigua. I això dius, tot fa "Què és això?" feliç, no? Vull Ah, dir, segurament males moriràs un dia... persones. Estic molt amb tu, de veritat. Gràcies. A mi Xoca m'agrada. punt, xoca Sí, punt. però és que sí, aquest bé. tio, el Ara em dia caus que hi bé, ha ara em un caus bé. atemptat terrorista, superfeliç en qualsevol mort. No Morirà serà que ell. m'he mirat a vegades el vídeo de les Torres Gemeles, saps? Ah, jo el tinc a favoritos. De fet, el tinc a... A veure, ja ha passat, vull dir, ja ha passat. Sí. Què és broma? Que jo miro... És una recomanació que faig a tothom. Poso caïdes gracioses i surt or. Hi ha or. Jo juro que Voleu quan riure, era petit, des de l'inici de YouTube... voleu riure tots un momentet Vale, amb una sí. cosa, segurament. Això de les caigudes, a més, Us farà tot el riure. va caducar el 2002, no? Les No, caigudes. a veure, retiro el tema de les Torres Gemeles, I el és d'ISIS, igual, també. ja ho has dit. A veure... Hello, Perquè- Muntasser. Hola, mi My nombre es name Ali. is Això és Ali. espontani, eh? I Vull dir, very like Però- to play football. I have one dream. I want to meet Diego Maradona. Please. No té cames, aquest nano. Aviam, que Maradona li tiri la piloteta a dalt, sabent que no pot saltar, s'ha de ser un fill de puta drogadicte, eh? S'ha de Sí. ser... I que ho celebri tan rotllo. Golaç! És que, o El sigui, nen tot il·lusionat. Maradona, tio. Ho trobo molt heavy, no El és pitjor de broma, tot és que el nen dirà, hòstia, no he llegado por las manos. Exacte, i tu no. El Salta problema más. és otro. Ai, pobre, que... Que és que cabron Maradona, no? No ha marcat prou en la seva vida que ha de marcar el coix, saps? És que podríem fer programes sencers dedicats No, a Diego és que- Armando Maradona. I esperem que Albert Espinosa no vegi aquest vídeo, perquè si no li fa Escriu un llibre. una sèrie, saps? El nen que li hauria donat una pilota a Maradona.